No sé per què ho diu. Fins al punt que ell va decidir enfujar la Basílica de Santa Maria és un dels exemples més interessants de construcció. Diríem que és entre un pa de pessic i una magdalena amb mantega. Diu que és el soroll dels bous que estan demanant ajuda quan s'estan enfonsant al fang. No estan demanant ajuda. I la torre d'Escludar. Mira, a veure. Que són del màxim nivell de protecció. Nosaltres marxem, però us demanarem primer que us subscriviu. No oblideu subscriure-vos, ensenyar-vos una part del nostre territori fantàstic. Que serà darrere les càmeres, uns ensenyarem... Espera. I tastarem alguns dels seus plats i productes típics.